En aquest moment n'hi portem 1.700, però en tenim més que no ens ha donat temps de passar-les, perquè són recollides a carrer i encara no hem tingut temps d'introduir-les perquè les portem totes amb un full i un llistat. Però n'hi ha moltes més. Però 1.700 són les que li entregarem, junt amb el manifest i una carta que, si voleu, us la llegim perquè és bastant breu. I diu: el senyor arquebisbe de Tarragona, junt amb aquest escrit us fem arribar el manifest de la Coordinadora per la Laïcitat i la Dignitat sobre les beatificacions que es faran a Tarragona el proper 13 d'octubre. Aquest manifest ha estat signat en pocs dies per 1.731 persones a títol individual i 59 entitats. Aquestes signatures també us les acompanyem. Suposem que també directament o a través de la premsa us haurà arribat d'altres manifestos en el mateix sentit, com el de les més de 200 associacions cristianes i d'altres moviments. Amb tots ells coincidim en que actes com el de les beatificacions no ajuden, sinó al contrari, a superar les ferides encara obertes en la nostra memòria històrica. Considerem que per ajudar a tancar-les cal que l'Església reconegui la dignitat de totes les víctimes, reconegui també la il·legitimitat del cop d'estat i demani perdó pel seu suport a aquest i als 40 anys de dictadura i repressió franquista i dels beneficis que en va treure i que encara en continua gaudint. Tarragona, 10 d'octubre del 2013. El manifest, suposo que el coneixeu, us en podem donar un exemplar a cada un, i doncs ara pujarem una comissió de la Coordinadora per tal d'entregar-li en mà. Us heu informat que s'atendrà? O... Sí, sí. Va escriure una carta, que porta aquí la butxaca, la carta és molt llarga, però diu: el dijous, dia 10, a les 19 hores, estaré al Palau Arquebisbal per rebre-us i recollir el vostre manifest i el que em vulgueu donar, i dir-vos també que a les 20 hores he de tenir un altre lloc, he d'estar en un altre lloc que fa temps que estic comprometent. És a dir, que us diu que en una hora, per nosaltres necessitem menys temps. Encara mos sobrarà, jo crec que tres coses. Hi ha algú que no tingui el manifest, que li donaríem un examen? Avui un. És que per tant no em porta. Bueno, és igual, no pateix. El paper del manifest. Digue'm el Montse, no és? Què? Ara hauríem de fer la paraula. Sí, sí. Ara que es va a i tal, ja tampoc. Ara que no fan ni que no fan ni el 7 d'octubre. Però saps que em van dir que no? Perquè jo no ho sé, però jo no ho sé. Abans d'entrar a entregar les 1.700 i pico de signatures rebudes que han pogut passar, en tenim més plecs, però no han tingut temps de fer la llista, vull dir, perquè ahir es va acabar de fer la llista. Mireu, el manifest suposo que el coneixeu, si no, en tenim més per entregar. Junt amb el manifest entreguem aquesta carta que us llegirem ara. El senyor arquebisbe, junt amb aquest escrit, us fem arribar el manifest de la Coordinadora per la Laïcitat i la Dignitat sobre les beatificacions que es faran a Tarragona el proper 13 d'octubre. Aquest manifest ha estat signat fins ahir i en pocs dies per 1.731 persones a títol individual i 59 entitats. Aquestes signatures també les acompanyem. Suposem que també directament o a través de la premsa us hauran arribat d'altres manifestos en el mateix sentit,
com el de les més de 200 associacions cristianes i d'altres moviments. Amb tots ells coincidim en que actes com el de les beatificacions no ajuden, sinó al contrari, a superar les ferides encara obertes en la nostra memòria històrica. Considerem que per ajudar a tancar-les cal que l'Església reconegui la dignitat de totes les víctimes, reconegui també la il·legalitat del cop d'estat al qui va donar suport i demani perdó pel seu suport a aquest cop d'estat i als 40 anys de dictadura i repressió franquista i dels beneficis que en va treure i que encara en continua gaudint. Aquest és la carta. No ho sabeu, el diumenge, a les 12 del migdia, mentre beatifiquen amb uns, nosaltres anirem a la muntanyeta de l'Oliva, on fusellava els presos del franquisme, i farem un acte de record allà a la muntanya i a les fosses comunes. Si ens voleu acompanyar, doncs sereu ben rebuts. Per dignitat! Bé, doncs ja li hem fet entrega de tot el llistat, li hem fet entrega del manifest i de la carta. Li hem explicat el contingut i ha dit que s'ho llegirà molt atentament, que en cap moment es pensaven que li sap molt greu, que això, que fer aquest acte hagués molestat. Bueno, molt. No, han de reflexionar molt. Han de reflexionar molt. És que sou quisquillosos, eh? Li hem dit que li doni molts records al Rouco Varela i que li digui que faci el favor de no ser tan fatxa, d'anar contra les dones, d'anar contra els drets democràtics, d'anar contra els drets nacionals, i que també es faci mirar lo de la COPE i lo de la TC. I bueno, cadascú ha anat explicant una mica de les víctimes de la repressió, també li hem explicat alguns detalls, no? I ell dale que aquestes màrtirs són de la fe. I els hem dit que eren polítics i per culpa d'ells que van donar suport a un cop d'estat i doncs mira, que es van situar al bando enemic. I aquest és el tema. I que el tema dels 40 anys i tot això, de suport a la repressió, doncs que també s'ho facin mirar. Sí, per un psiquiatre. Diu que s'ho llegirà molt atentament i que seguirem en contacte i ja està.